En unitats anteriors hem mostrat la manera d'analitzar les possibles relacions que poden existir entre dues variables, una de categòrica i l'altra quantitativa, o bé en dues categòriques sempre que es mesurin sobre un mateix conjunt d'unitats d'observació. En aquesta unitat suposarem que les dues variables són ambdues quantitatives i mostrarem la manera d'analitzar si existeix o no algun tipus de relació entre elles. Ho il·lustrarem a partir de dues bases de dades. La primera, que fa referència a diferents mesures antropomòrfiques, i la segona, a diferents índexs econòmics i sociològics dels països del món. Ja al segle XV, Leonardo da Vinci havia estudiat a fons les relacions entre les diferents mesures del cos humà, com va quedar reflectit en el famós dibuix de l'home de Vitruvi. No pretenem, òbviament, emular Leonardo, per descomptat. Nosaltres ens limitarem a analitzar tres mesures del cos humà, concretament l'alçada, la longitud de la circumferència del cos a nivell del pit i la longitud de la circumferència del cos a nivell dels malucs. A banda de buscar relacions entre les tres mesures, també analitzarem si estan relacionades o no amb l'edat de les persones. Ho farem a partir d'una selecció de les dades recollides sobre 250 persones adultes de sexe masculí, d'edat compresa entre els 22 i 74 anys, que es varen utilitzar en un article publicat en el Journal of Statistical Education. Cal advertir, òbviament, que com que desconeixem els criteris de selecció que es varen seguir per a confeccionar la mostra d'homes sobre les que es varen realitzar les mesures, no podem generalitzar el conjunt de tots els homes allò que puguem observar sobre les nostres dades. Aquestes són les dades dels primers i darrers registres de la nostra base de dades. A banda de la primera columna, que identifica l'individu sobre el que es realitzen les observacions, les altres quatre columnes corresponen a variables clarament quantitatives. Comencem a preguntar-nos, per exemple, si hi ha o no algun tipus de relació entre les longituds de les circumferències del cos dels homes a nivell del pit i a nivell dels malucs. La primera aproximació per intentar respondre a aquesta pregunta serà gràfica. Aquest gràfic ens mostra dos eixos graduats, un l'horitzontal, que correspon a la longitud de la circumferència mesurada a nivell dels malucs, i l'altre, el vertical, que correspon a la mesura a nivell del pit. D'aquesta manera, les dues mesures realitzades sobre cadascun dels 250 homes de la mostra queden representades en el gràfic per un punt. Així, per exemple, aquest punt correspon a un home d'uns 126 centímetres de perímetre a nivell de malucs i uns 128 centímetres a nivell del pit. Veiem, doncs, com els 250 punts representats, tants com la mida que té la nostra mostra, configuren una mena de núvol de punts que en terminologia estadística es coneix com diagrama de dispersió. Si ens fixem amb atenció aquest diagrama, a banda de veure un conjunt desordenat de punts, observem que hi ha un cert patró de comportament, ja que l'orientació en sentit creixent del núvol de punts ens suggereix que, globalment, els individus que tenen una major mesura a nivell dels malucs tendeixen també a tenir una major mesura a nivell de pit, o a l'inrevés. Es diu aleshores que hi ha una relació positiva entre dues variables, ja que quan una d'elles creix, la tendència de l'altra variable és també a créixer. Hi ha diversos procediments matemàtics que ens permeten ajustar una recta a un diagrama de dispersió. Tot i que no explicarem en aquesta unitat aquests procediments matemàtics, sí que dibuixarem aquesta recta, ja que és una bona manera de resumir de forma clara la relació positiva entre dues variables de la que parlàvem. És lògic que ens preguntem si aquesta relació positiva que observem en els homes entre el perímetre del cos a nivell del pit i a nivell dels malucs també s'observa entre l'alçada i aquestes dues mesures. Aquest és el diagrama de dispersió entre l'alçada dels homes i el perímetre a nivell dels malucs. Tornem a observar un núvol de punts que, tot i no estar tan ben definit com l'anterior, sí que ens mostra una tendència global creixent, reflectit també en el pendent positiu de la recta que ajusta el núvol de punts. Semblaria, doncs, que en els homes existeix una certa relació positiva entre l'alçada i el perímetre del cos a nivell dels malucs, tot i que aquesta relació no és tan clara com l'anterior. I sembla que passa quelcom semblant entre l'alçada i el perímetre a nivell del pit dels homes, com ho reflecteix el corresponent diagrama de dispersió i la recta que ajusta el núvol de punts.
Recordem que, a banda d'aquestes tres mesures antropomòrfiques, també es va prendre nota de l'edat dels 250 homes. És per això que podem aprofitar per preguntar-nos si l'edat està o no relacionada d'alguna manera amb aquestes mesures antropomòrfiques dels homes adults. Com fins ara, ens limitarem de moment a analitzar els corresponents diagrames de dispersió. El diagrama de dispersió de l'alçada vers l'edat no presenta un patró gens definit de variació conjunta de les dues variables, tot i que en conjunt sembla que hi ha una certa relació negativa entre ambdues, reflectit també en el pendent negatiu de la recta que ajusta el núvol de punts. És a dir, els homes de major edat tendeixen a tenir una alçada lleugerament menor que els homes més joves. Observem un comportament similar en el diagrama de dispersió entre el perímetre a nivell dels malucs i l'edat. La relació negativa entre ambdues sembla fins i tot molt més feble que l'anterior. Finalment, el darrer diagrama de dispersió ens mostra que la relació entre el perímetre a nivell de pit i l'edat és també molt feble i, en tot cas, lleugerament positiva. Vegem uns altres exemples amb dades completament diferents. Gapminder és una web que proporciona informació tant numèrica com gràfica d'indicadors molt diversos de la majoria dels països del món. Fixem la nostra atenció en tres indicadors. El primer és l'esperança de vida, que es defineix com el nombre d'anys que en mitjana viuen els habitants d'un determinat país. A la pràctica es calcula a partir de la mitjana de les edats de les persones del país que moren en el decurs d'un any. El segon indicador és la taxa bruta de natalitat, que es defineix com la proporció de nadons que neixen en un país en el decurs d'un determinat període de temps, en relació al nombre total d'individus vius que hi ha en aquesta població a la meitat del període. A la pràctica, el període de temps sol ser d'un any i la proporció s'expressa també normalment en tant per mil. I el tercer indicador és de tipus econòmics, és el producte interior brut o PIB per càpita d'un país, que es defineix com el quocient entre el producte interior brut del país i el seu nombre total d'habitants. El producte interior brut és el valor monetari del total de béns de producció i de serveis de demanda del país en el decurs d'un període de temps, normalment també d'un any. En el Gapminder hem localitzat el valor d'aquests indicadors corresponents a l'any 2013 dels 174 països del món dels quals es disposava informació completa dels tres indicadors. Ens preguntem, doncs, existeix algun tipus de relació entre aquests tres indicadors numèrics? Com abans, ens ajudarem dels corresponents diagrames de dispersió. Aquest és el diagrama de dispersió entre l'esperança de vida i la taxa de natalitat dels països del món. Així, per exemple, aquest punt correspon a la República de Níger, que l'any 2013, amb una taxa anual de 50,6 naixements per cada 1.000 habitants, els seus habitants tenien una esperança de vida de només 58,4 anys. El núvol de punts presenta un patró clar de decreixement, és a dir, una major taxa de natalitat està en general associada a una menor esperança de vida. Sembla, doncs, que hi ha una clara relació negativa entre ambdues variables. Això queda reflectit en el signe negatiu del pendent de la recta que ajusta aquest núvol de punts. Veiem tot seguit si aquestes dues variables estan o no relacionades amb la variable econòmica del producte interior brut per càpita dels països. El diagrama de dispersió entre l'esperança de vida i el PIB per càpita configura un núvol de punts bastant diferent dels que hem anat veient fins ara. Així, veiem com la recta que intenta ajustar al màxim el núvol de punts no aconsegueix ni de bon tros reflectir el patró curvilini de variació conjunta de les dues variables. Malgrat això, el pendent positiu de la recta ens indica que hi ha una certa relació lineal positiva entre elles. És a dir, que globalment els països amb major PIB per càpita tendeixen a tenir també major esperança de vida. Pel que fa al diagrama de dispersió entre la taxa de natalitat i el PIB per càpita, passa quelcom semblant, però de signe contrari. La relació lineal entre ambdues variables és feble i, en tot cas, de signe negatiu. És a dir, valors del PIB per càpita alts estan en general associats a taxes de natalitat baixes.
Tots aquests diagrames de dispersió que hem anat veient ens ajuden a intuir les possibles relacions entre dues variables quantitatives. Però hem de tenir molt en compte que en l'anàlisi estadística de dades, tot i que els gràfics ens poden ajudar a descobrir o valorar qualitativament possibles relacions entre variables, mai podem utilitzar-los per arribar a conclusions definitives, les quals, en tot cas, han d'estar sempre degudament fonamentades amb la inferència estadística. És per això que, en el cas de les relacions entre dues variables quantitatives, es fa indispensable quantificar d'alguna manera la major o menor relació que s'observa en els diagrames de dispersió. Per això anem a definir matemàticament el que es coneix com a coeficient de correlació entre dues variables quantitatives. Tot i que per alguns la definició d'aquest coeficient pot presentar algunes dificultats de comprensió matemàtica, al final en fareu prou en saber-lo interpretar correctament. Donat que estem interessats en analitzar la possible relació entre dues variables numèriques que genèricament denominarem x i y, les nostres dades les hem d'interpretar com parelles de valors. El primer valor correspon a la variable x i el segon a la variable y. Per tant, el nostre conjunt de dades està format per n parelles de valors numèriques, tants com unitats d'observació tingui la nostra mostra. Aquestes parelles de valors les podem representar gràficament com n punts en un sistema de coordenades, de manera que la variable x la situem en l'eix horitzontal o d'abscisses i la variable y en l'eix vertical o d'ordenades. El núvol d'aquests n punts és el que hem denominat diagrama de dispersió. D'aquesta manera, una dada qualsevol, per exemple la i-èsima, està representada per un punt de coordenades x sub i, y sub i. Si fixem l'atenció només en les coordenades x, corresponents a la primera variable, podem calcular-ne la mitjana x barra i la desviació estàndard s sub x. Podem situar el valor x barra sobre l'eix horitzontal del nostre gràfic. Semblantment, podem calcular la mitjana y barra i la desviació estàndard s sub y de les segones coordenades de les nostres dades bivariants i situar el valor y barra sobre l'eix vertical del nostre gràfic. La parella x barra, y barra és el centre o mitjana de les nostres dades bivariants. Quan el representem en el nostre gràfic, observem que està situat en la zona central del diagrama de dispersió. Dibuixem tot seguit uns eixos de coordenades imaginaris centrats en el centre de les nostres dades. Per a valorar la desviació d'una dada qualsevol, x sub i, y sub i, respecte del centre x barra, y barra, calcularem primer la diferència entre la primera coordenada x sub i del punt i la primera coordenada x barra del centre, i tot seguit farem el mateix amb les segones coordenades. Fixem-nos com si la nostra dada bivariant està situada en aquest quadrant, ambdues diferències són positives, mentre que si està situada en aquest altre, ambdues són negatives. Per contra, si està situada en qualsevol d'aquests dos quadrants, una de les diferències serà positiva i l'altra negativa. Definim la desviació de la dada x sub i, y sub i respecte del centre x barra, y barra com el producte de les dues diferències esmentades. Per tant, aquesta desviació serà positiva si la dada està situada en un d'aquests dos quadrants, on les dues diferències o bé són ambdues positives o bé són ambdues negatives. En canvi, aquesta desviació serà negativa quan la dada estigui situada en un d'aquests dos quadrants, ja que una de les diferències és positiva i l'altra negativa. Aleshores, la desviació total de les dades respecte del centre es defineix com la suma de cadascuna de les desviacions de les dades respecte del centre. Aquesta suma estarà formada per sumants positius i negatius, depenent de la posició de les dades respecte del centre. Per tant, la desviació total serà positiva quan la majoria de punts estiguin situats en aquests dos quadrants, la qual cosa és equivalent a dir que el núvol de punts estigui orientat en sentit creixent. Per contra, serà negativa quan la majoria de punts estiguin situats en aquests dos quadrants, és a dir, quan el núvol de punts estigui orientat en sentit decreixent. Finalment, semblantment a com varen definir la variància d'una variable, calculem la desviació mitjana de les dades respecte del centre, dividint la desviació total pel nombre total de dades menys 1.
Observis que el signe de la desviació mitjana serà el mateix que el de la desviació total. En la terminologia estadística, la desviació mitjana rep el nom de covariància de les dues variables x i y. És un estadístic que ens proporciona informació sobre la manera que les dues variables varien conjuntament. Habitualment es simbolitza amb la lletra S subindexada amb els símbols de les dues variables. Fixem-nos que si y i x fossin la mateixa variable, la fórmula de la covariància coincideix amb el de la variància que ja coneixem. La covariància té per unitats el producte de les unitats de les dues variables. Així, si x es mesura en quilos i la variable y es mesura en centímetres, la covariància es mesura en quilos per centímetre. Això fa que sigui dependent de les escales utilitzades per mesurar les dues variables. I és per això que es defineix el coeficient de correlació, que és la versió normalitzada i sense unitats de la covariància. Vegem-ho. Aquesta és la definició del coeficient de correlació de les nostres dades. És el quocient entre la covariància de les dades i el producte entre la desviació estàndard de les dades de la primera variable i la desviació estàndard de les de la segona variable. Normalment es simbolitza amb la lletra R. El fet que les dues desviacions estàndard que figuren en el denominador siguin sempre positives fa que el signe del coeficient de correlació sigui el mateix que el de la covariància. Sense entrar ara en detalls ni demostracions, és important conèixer les principals propietats del coeficient de correlació. La primera és que aquest coeficient no té dimensions i no depèn de les unitats utilitzades per mesurar les dues variables. Així, per exemple, si una variable és un pes i l'altra una longitud, el coeficient de correlació tant valdrà si mesurem el pes en grams com en quilos, com si la longitud la mesurem en metres o en centímetres. El coeficient de correlació i la covariància tenen el mateix signe. Per tant, si és positiu, ens indicarà que hi ha una relació positiva, més o menys intensa, entre les dues variables. És a dir, quan una d'elles creix o decreix, l'altra té la tendència a fer el mateix. En canvi, si és negatiu, quan una creix, l'altra té tendència a decréixer. La propietat potser més important és que el coeficient de correlació sempre està comprès entre -1 i 1. Com més proper a 1 o a -1, més intensa és la relació positiva o negativa entre les dues variables i més lineal és el patró de variació conjunta. És a dir, més s'assembla el núvol de punts a una recta. De fet, els valors extrems, -1 i -1, no s'assoleixen mai quan es treballa amb dades reals, ja que això només és possible si els punts estan perfectament alineats sobre una recta creixent o decreixent segons el cas. Finalment, quan el coeficient de correlació és 0 o a la pràctica quan és molt proper a 0, ens indica que no hi ha una relació lineal clara entre les dues variables. Això no treu que ambdues variables puguin, això sí, tenir algun altre tipus de relació diferent a la lineal. Anem tot seguit a recuperar els diagrames de dispersió que hem vist al principi, acompanyats, però, dels respectius coeficients de correlació. Aquests són els diagrames de dispersió relacionats amb les mesures antropomòrfiques. Fixem-nos primer que com els signes positius o negatius dels coeficients de correlació es corresponen amb els signes dels pendents de les rectes que ajusten els respectius núvols de punts. De totes les relacions, la més intensa i clara és l'existent entre els perímetres del cos dels homes mesurats a nivell del pit i a nivell dels malucs. El coeficient de correlació és igual a 0,821, positiu i força proper a 1, el que ens indica una forta relació positiva entre dues variables i un patró lineal de variació conjunta tal com queda palès en el diagrama de dispersió. En canvi, la relació menys intensa és entre l'edat i el perímetre del cos a nivell dels malucs, amb un coeficient de correlació molt i molt proper a 0. El núvol de punts no indica cap patró, ni lineal ni no lineal, de variació conjunta entre les dues variables. Això ens suggereix que ambdues variables són independents, és a dir, que un home pot tenir més o menys perímetre del cos a nivell dels malucs independentment de l'edat que tingui. Les altres correlacions, tot i no ser properes a 0, són bastant allunyades dels valors extrems 1 i -1, tot indicant l'existència de relacions força febles entre les corresponents variables.
Aquests són els diagrames de dispersió relacionats amb les tres variables socioeconòmiques dels diferents països del món. Com abans, els signes positius o negatius dels coeficients de correlació es corresponen perfectament amb els dels pendents de les rectes que ajusten els respectius núvols de punts. De totes les relacions, la més intensa i clara és l'existent entre l'esperança de vida i la taxa de natalitat dels habitants d'un país. El coeficient de correlació és igual a menys 0,843 i en ser negatiu i força proper a menys 1 ens indica que hi ha una forta relació negativa entre dues variables i, per tant, un clar patró lineal de variació conjunta, tal com ens mostra el diagrama de dispersió. El coeficient de regressió entre el PIB per càpita i l'esperança de vida és igual a 0,568, un valor intermedi entre 0 i 1. És sobretot la poca linealitat del patró de variació conjunta de les dues variables el que fa que el coeficient de regressió s'allunyi de 1. Un comentari semblant es podria fer en relació al coeficient de regressió entre el PIB per càpita i la taxa de natalitat, tot i que en aquest cas és negatiu i cal fer les comparacions respecte de menys 1. De vegades, en estadística, quan s'observa un patró de variació conjunta no lineal, s'aplica una transformació a alguna de les dues variables, o fins i tot a les dues, per intentar que el diagrama de dispersió de les variables transformades esdevingui més lineal. Ho farem amb el PIB per càpita, al qual li aplicarem una transformació logarítmica. Així, al treballar amb el logaritme del PIB per càpita en comptes del PIB, la correlació amb l'esperança de vida s'incrementa substancialment fins a 0,742. A més, en el nou diagrama de dispersió s'observa com el patró de variació conjunta és força més lineal que l'inicial al desaparèixer la curvatura. I passa quelcom semblant amb la correlació entre el logaritme del PIB per càpita i la taxa de natalitat. No sempre és possible trobar una transformació, sigui logarítmica o qualsevol altra, que millori suficientment la correlació entre dues variables. En aquesta unitat didàctica hem vist, doncs, la manera d'analitzar gràficament i numèrica la possible relació entre dues variables quantitatives quan es mesuren sobre unes mateixes unitats d'observacions. Deixant de banda els aspectes més matemàtics, hem vist com el coeficient de correlació és l'estadístic més apropiat per valorar la intensitat de la relació lineal entre dues variables quantitatives. Amb aquesta unitat s'acaben els aspectes quantitatius més rellevants de l'anàlisi descriptiva de dades. En la propera unitat ens dedicarem a presentar diferents procediments per a l'obtenció de dades, sempre lligats a l'objectiu final que persegueix l'estudi que es vulgui realitzar.